Noies, tot bé? Tot bé. Menjar! Merda, és menjar per gat. Ja podria haver fruita o algo, saps, per menjar. Una estafanòria o algo. No et queixis, Emma. Ja saps que em fa ràbia haver de tornar a menjar carn. A la fi del món, sobreviure és el més important. Noies, acabo de veure una llum engegar-se. Aneu amb cuidado. Pensava que no hi havia supervivents. Potser no són supervivents. Joder, va, anem ràpid. No fotis. S'ha caigut el suro. Abril, para! He perdut de vista el tio. Ei, qui ets? Engega la bombeta petita. Jo apago el llum gran i assenta't. Estarà bé? No. L'haurà matat un infectat. Abril! Tinc por. De què tens por? De morir. Som uns sentenciats a mort, Emma. Sempre ho hem sigut. El moment ha d'arribar tard o d'hora. No he pogut viure una vida normal. I de què serveix una vida normal? Només volem monotonia en aquesta vida. Ens hem de preguntar el perquè de tot això. I el món, per fi, ens ha donat una resposta. Abril, on vas? A la foscor. Arriba't el moment. És millor estar preparat, Emma. Abril, no!